El 1958, Robert Schuman, un dels pares d'Europa, es va convertir en el primer president de l'Assemblea Parlamentària Europea. Han passat 50 anys i avui Europa i l'Eurocambra influeixen més que mai en la nostra vida i en el futur dels nostres pobles. Benvinguts a Europa 50. El Parlament Europeu va fer una crida a la resta d'institucions europees i als governs dels estats membres per acabar amb la pobresa abans de 2010. Ho recordeu? Però una pregunta. Quina és la imatge que teniu vosaltres d'una persona pobra? Potser un sense sostre de mitjana edat o més anys? Doncs sentim informar-vos que l'edat no és denominador comú. En l'actualitat, un de cada cinc joves europeus viu sota el llindar de la pobresa. No, no és cap error. Un de cada cinc. Europa no es resigna al destí d'aquest col·lectiu i ja sabem d'un primer pas al seu favor. Es tracta d'una conferència que es celebra aquesta setmana a Brussel·les sobre la participació dels joves amb menys oportunitats. O dit d'una altra manera, una trobada entre actors socials per intercanviar idees i experiències per ajudar-los a sortir del forat i a llaurar-se una vida digna. Quan entrem a formar part del món laboral, ho podem fer bàsicament de dues maneres: treballant per una altra persona o obrint el nostre propi negoci. Els que opten per aquesta última opció són els considerats emprenedors, i en gran part depèn del seu esforç que una feina prosperi. I diem en gran part perquè a vegades topen amb obstacles que no hi haurien de ser. Per exemple, els que es troben amb barreres per vendre els seus productes fora de la Unió Europea. Per evitar obstacles com aquest, el Parlament Europeu ha fet seu un informe de l'eurodiputat català Ignasi Guardans. El document detalla mesures per afavorir l'accés de les empreses europees als mercats. La Comissió Europea, en una nota de premsa, ja ha acollit positivament l'informe. El món cada cop és més petit. Abans, el mercat de les petites i mitjanes empreses es reduïa a un territori sovint regional o estatal. Però en l'actualitat, el desenvolupament tecnològic ha permès a les petites i mitjanes empreses operar fins i tot a escala mundial. Internet és l'exemple més clar. Gràcies a aquesta eina, un autònom pot vendre el seu producte o servei a tot el món. Però a vegades, els emprenedors topen amb barreres injustificades i, per tant, difícils de superar. Una gran multinacional disposa de recursos i influència per saltar aquests obstacles. Però què pot fer una pyme contra la burocràcia comercial d'un país? L'informe del Parlament Europeu, elaborat per l'eurodiputat català Ignasi Guardans, detalla algunes mesures que des d'Europa es podrien dur a terme per ajudar sobretot el petit i mitjà empresari. Entre elles, més personal que treballi per l'accés als mercats, el que permetria crear un grup específic de suport amb una secció dedicada a les pyme, convidar a representants de les empreses a participar d'aquest grup de treball i facilitar l'accés a la informació que ja existeix. El text de l'Eurocambra també fa una crida als socis comercials de la Unió Europea, com els Estats Units, Canadà i Japó, a posar-se d'acord sobre l'accés als mercats. Ja veieu, tota la maquinària de la Unió en marxa perquè els joves emprenedors puguin dur a bon port el seu projecte. Això ha estat tot per avui. Si voleu repassar aquest programa o d'anteriors, doneu-vos una volta per internet a l'adreça molatv.cat. Fins la propera, europeus!